L'any passat veu ser líders. Quan hi ha un èxit, hi ha una relaxació. Vull el 100% de tothom. 7 lleves a cada un. Cada dia a les 6 del matí hem d'estar 100%. Marc, tu a la terrassa a bramar. Però cuidado, a bramar, No com l'any passat, més! Sara, en teso de bebès s'ha d'estar espavilat, tens d'agafar el telèfon i vosaltres, les dones que podeu fer 3 o 4 coses juntes, agafes 3 o 4 telèfons si és necessari. Enric, què passa? Què vols fer-me riure? Aviam, fes-me riure. Cago en l'hoste, que sembles un cello. Fes-me riure, home! Va, que sembles un bacallà. Carles, què? L'any passat t'ho vas passar bé, puta, Amb aquest equip que tens, aquest any, més encara. Ara ets tu que tens de treure el suc amb aquest equip. Tu ets el 10 d'aquest equip. Però cuidado, el 10 sense el que acompanya no val, Bueno, Germán, surt un moment, escolta, entro i estàs dormint. Explica'm on vas estar ahir a la nit. No, a les 10 a casa, míster. De què, home, a les 10 a casa? Vinga, home, espavila, que portes uns ulls que tens d'anar amb palillos. Al matí! I la mare que va venir! Ràdio! Flashback! Estarem amb vosaltres a mort. Podeu trucar per tot el que vulgueu. Nosaltres us atendrem. I l'any que ve, si no ho fem, val més que pleguem la maleta i el fogó de petroli i cap a casa. Entès, de papers?